Exterior metamorfosi telúrica reviscularen en joc d'ànima media, en rutina. Serraven les dents sense defallir, mentre rebien de vell nou posat indiferent. Llunyà, sentia que la festa no anava per ell. És quan perdia el camí que s'estimava la sola companyia. No es relacionava, tot i amarat de música i colors, i era tan dur traduir els silencis en paraules, repetia frases que només ell entenia. Avui dorm inquiet, dormir, despertar, marxar, dormir, despertar, marxar, dormir, despertar, marxar. Caminar per la foscor d'un passadís que bé coneix, on trobarà uns braços i una veu. Farà una abraçada gris, sense gest, pètria i etèria. De la mà, sota la lluna, a la cambra tornarà. En agitar-se, dirà nous mots enigmes. Soroll i llum, sobre un blau llençol.